Hola xics i xiques de 5è, com esteu? En este vídeo vaig explicar l'activitat número 11 de la pàgina 169, que és l'últim problema que heu de fer avui. I el problema diu així. Joan va comprar 100 maquinetes de fer punta per 95 euros. Val? Va comprar 100 i en total li va costar 95 euros. Després va pujar el preu de cada una i les volia vendre i va pujar el preu de cada una 15 cèntims. I en va vendre 87. Val? Li va muntar a cada una 15 cèntims i va vendre 87 maquinetes. La pregunta que fa és, quants diners va guanyar en la venda de les 87 maquinetes? Val? Tenim en compte que ell s'ha gastat ja 95 euros. Anem a veure si en la venda de les 87 ha recuperat ha passat aquests 95 euros, a veure quan li ha quedat, val? Anem a veure quant ha guanyat en aquesta venda. Molt bé. El primer que hem de fer així és calcular quan li ha costat una sola maquineta de fer punta. Quan li ha costat una sola maquineta de fer punta. Val? Sabem que les 100 li han costat 95, però volem saber una sola maquineta quant ha costat. Això es diu reducció a la unitat en matemàtiques. Per tant, hem de repartir aquests 95 euros entre 100 maquinetes. Això, repartir en matemàtiques, és fer una divisió. 95 entre 100, i això es fa de cap. Val? Això es fa de cap. Això és 0,95. Ja ho hem vist en activitats anteriors, i això ho hem de saber fer de cap. Molt bé, li ha costat 0,95 euros una maquineta. Això és el que li ha costat una maquineta de fer punta. Però després es diu que a l'hora de vendre-les li va muntar el preu 15 cèntims. 15 cèntims és 0,15 euros, veritat? Això són 15 cèntims. I li va muntar els 15 cèntims a les maquinetes. A cada una li va muntar 0,15 cèntims. Si una maquineta val 0,95 euros, per tant, hem de muntar-li 15 cèntims a 0,95. Muntar, en matemàtiques, afegir és sumar. Per tant, 0,15 més 0,95 és igual a 1,10 euros. Això és el preu de venda de les maquinetes. Val? Ell les ven a 1,10 euros. I ne va vendre 87. Per tant, si va vendre una a 1,10 euros, dos a 1,10 euros, 3 a 1,10 euros, així a 87 voltes, hi ha que fer quan és una suma repetida, és una multiplicació. Per tant, 87 per 1,10 euros. I això et donarà el que va guanyar ell en la venda de les maquinetes. Però, val? Això és el que va guanyar ell. Val? Donarà un número de lo que va guanyar ell venent les 87 maquinetes. Però has de tindre en compte que ell s'ha gastat ja 95 euros. Val? Per tant, el total que va guanyar heu de llevar-li 95 euros i ahí sí que vos donarà la resposta a la pregunta. Ahí sí que vos donarà quants diners va guanyar en la venda. ¿Sí? Diners que va guanyar. Ahí vos donarà els diners que va guanyar en la venda. Li resteu a lo que va guanyar en la venda de les 87 maquinetes, li resteu el que es va gastar i vos donarà els diners que va guanyar en la venda. Val? Espero que vos hagi quedat clar i res, ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!